déus de la terra i del control. Utopies distòpiques. Guerres invisibles. Simplicitat complexa. Somnis reals. Qui són els altres? Vull certeses, realitat desconeguda, diagnòstic ignorant. Prou. Entreguem la nostra llibertat. Qui em protegeix? Solitud acompanyada. Atura't, ràpid. És culpa teva. I teva? Fes alguna cosa, no facis res. Cuida't. Com surto de l'abisme? L'escut protector es desfà. Som fets de neu i és estiu. Atrapats en la comoditat. Frena, no hi ha conseqüència. Tens por? No sóc invencible. Assenyala el culpable. El temps para. El no res. El tot. Què fas?